El Teatre Municipal de Berga va acollir divendres passat la presentació de la temporada teatral Tardor-Hivern, durant la qual s'han programat 6 obres, 3 de les quals recuperades del confinament de primavera. N'hi ha 3 que són 3 espectacles reprogramats. De fet, la temporada anterior, o l'última temporada que vam programar, que era la d'hivern-primavera, constava de 14 espectacles, que la gran majoria, doncs, evidentment, amb la pandèmia, vam haver de suspendre. I el que hem intentat fer amb aquesta programació que havíem suspès, no?, que es va haver de suspendre arrel de la pandèmia, és intentar reprogramar, doncs, el que hem pogut, no?, una mica, doncs, quadrant amb els calendaris de les companyies, que això també ha sigut difícil, doncs ha sigut reprogramar-ho ara amb aquesta temporada de tardor-hivern. I el que no ens ha pogut encaixar per tema de tempos i de calendari amb aquesta temporada, doncs l'hem passat al 2021. Diumenge 1 de novembre s'iniciarà la programació amb un espectacle de bombolles de l'artista Pep Bou, dirigit per a tots els públics. Dissabte 7 de novembre, Pau Vallvé oferirà un recital de música i el dia 15 la companyia teatral El Detall representarà l'obra La nena dels pardals. El dia 22 es representarà l'obra Els Bruguerols, de l'actor Ramon Madaula, i el dia 29 de novembre l'esperada representació a Berga del Silenci dels Telers, de la gironellenca Maria Caselles. Tancarà la temporada de tardor el concert de Magalí Sare i Sebastià Gris. Per l'Ajuntament, mantenir la programació és vital, malgrat les restriccions de l'estat d'alarma. Per nosaltres la cultura també és salut, és a dir, forma part de la solució, no?, i forma part de les eines que tenim per combatre aquesta crisi sanitària i aquesta crisi social. I per tant, doncs, ja no és només que sigui un bé essencial, ja no és només que sigui un espai de seguretat, sinó que a més també forma part de la solució a la situació que estem patint tots plegats. Totes les representacions es faran al Teatre Municipal de Berga, el qual s'ha adaptat als requeriments de l'estat d'alarma. S'ha reduït l'aforament del teatre a 230 localitats. Es repartirà gel hidroalcohòlic per la desinfecció de mans i es recorda l'obligatorietat d'ús de la mascareta. Malgrat tot, el perill de noves mesures es manté i no es descarten canvis d'horaris o ajornaments. És molt difícil programar ja no només cultura, sinó qualsevol proposta. És molt difícil programar-la amb aquesta situació de que fas una cosa i al cap de 2 dies se't canvia totalment el panorama. De fet, hi havia, em sembla que era la proposta tant de la Magalí com del Pau Vallvé, que estaven programades perquè acabessin més tard de les 11, ja les hem hagut de modificar perquè acabin abans, i haurem de veure si hi ha restriccions horàries i toc de queda, doncs haurem de veure la possibilitat d'això, d'avançar-les o de buscar alguna altra solució. Evidentment, nosaltres intentem, ja ho vam intentar la primavera, i el que intentem ara és reprogramar tot el que sigui possible. Si no hi ha possibilitat, doncs no n'hi ha, però sí que en aquest sentit ens intentarem adaptar a les noves mesures que puguin sortir. Des de l'Ajuntament es recomana comprar les entrades de manera anticipada a través del portal tecatara.com o per reserva prèvia per evitar aglomeracions a la guixeta del teatre.